Els primers que han trepitjat el terreny han estat aquests 100 homes de l'armada americana que ja han començat a cercar entre les runes qualque signe de vida. Encara, però, hi queden per arribar 3.400 soldats més, una unitat de la Marina, un portaavions i un buc hospital amb més de 300 sanitaris. Barack Obama ha anunciat avui una inversió de 69 milions d'euros per pal·liar els efectes de la tragèdia, una de les majors operacions d'ajuda humanitària que ha duit a terme el país. He deixat clar a cadascun dels meus líders que Haití ha de ser la principal prioritat per a tots els departaments i agències des d'aquest mateix moment. Mentrestant, a peu de carrer, els supervivents s'afanyen a traslladar els cadàvers. A la morga instal·lada a l'Hospital General de la capital s'acumulen ja més de 1.500 cossos. Les xifres encara ballen, però hi podria haver, segons Creu Roja, entre 30.000 i 50.000 morts. Les autoritats del país incrementaren ahir fins a les 100.000 les víctimes mortals i els damnificats ja sobrepassen els 3 milions. Ara nosaltres tenim algú aquí. Hi ha una persona a dins. No ho poden trobar. No tenim una excavadora per fer-ho. Jo sóc un supervivent. Hi ha morts per tot arreu. Entre la inseguretat i el caos, els haitians deambulen pels carrers esperant que arribi l'ajuda humanitària.